Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics. Equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara ens podeu trobar en la plaça Esports sense nombre de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Dissabte, dia 28 per la tarda, vàrem poder gaudir del 35è Festival de Patinatge Artístic de Sant Andreu de la Barca. Organitzat per l'Associació de Patinatge Artístic de la nostra ciutat, va arroplegar el poliesportiu Josep Pla al voltant d'unes 500 persones per veure patinar, tant actuacions individuals com a grup. La benvinguda a la 35a edició va anar a càrrec de les patinadores de la mateixa associació, que van actuar al son de la música i al final van crear un mosaic amb la paraula benvinguts. La primera actuació individual va anar a càrrec de la patinadora sènior internacional de Cerdanyola, Carla Pei. El 35è festival van estar present autoritats municipals encapçalades per l'alcalde, el senyor Enric Llorca. Continua, però d'una manera diferent amb l'esport, a la biblioteca es van fer entrega dels quarts premis del concurs fotogràfic Ciutat de Sant Andreu, aquest any, com ja varen publicar fa uns dies, dedicats a l'esport. Ramon Ferrer, tècnic de cultura, ens explica com ha anat en quant a participació i nivell la presentació de les fotos aquest any. Ha anat prou bé, han hagut 48 fotos, han hagut 28 participants, la majoria de Sant Andreu, que han escollit doncs, diversos esports, la majoria d'ells molt populars. Quin ha sigut l'esport més escollit per aquest any? Mira, precisament un dels que més ha destacat és un esport que està molt consolidat a Sant Andreu de la Barca, que bàsicament és el tema de la bicicleta, el tema del BMX. Quin ha estat el nivell de qualitat de fotografies aquest any? Prou bo. La gent doncs, es nota que ja portem unes quantes edicions, algun d'ells dels participants ja porten moltes vegades participant, i es nota doncs, que cadascú ja sap buscar la seva tècnica, la seva manera de fer la seva foto. No? Comprovareu, si feu aquí un repàs ràpid, que hi ha moltes fotos que tenen molta qualitat i han sabut trobar el millor moment, el millor racó, la millor manera de poder plasmar en un paper doncs, un bon record de Sant Andreu. Bona tarda a tothom. Com molt bé ha dit el Pablo, doncs jo crec que us hem d'agrair a tots els que heu participat la vostra visió de Sant Andreu a través d'aquesta fotografia. Agrair també doncs, al senyor Jairo doncs, la seva sponsorització i al Fort García també, que doncs, cada any col·labora i ens ajuda juntament amb l'Ajuntament en tirant endavant aquest concurs de fotografia. Bueno, si totes mereixerien, però no dir totes mereixerien un premi, però bueno, hem d'acotar una mica doncs, els premis i això ha estat la tasca del jurat, que és difícil per la qualitat que tenen totes les fotografies. Juan Pablo Beas, cap de comunicació de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, una vegada reunits ja participants i assistents a l'entrega, va anar cridant els finalistes i la resta de guanyadors per ordre creixent. De Irene José García, és la número 10. Un fort aplaudiment, Irene. Quart premi, valorat amb 100 euros, concedit per Cal Forner, a més d'aquest magnífic trofeu i diploma, per una visió d'un esport diferent, que és l'esport dels escacs. La fotografia número 47, El misteri dels escacs, de Antonio Francisco Herrero Senés. Thank you.
que s'endú 150 euros concedit per fotografia Jairo E. Silva, a més a més del seu corresponent trofeu i diploma. És una fotografia molt tendra de Sant Andreu i a més a més molt simbòlica i tècnicament molt ben feta. En blanc i negre, arribant a casa de Sebastián Zaragoza Uriondo. Un aplaudiment. Ara passem al segon premi. Valorat en 200 euros, concedit per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, amb trofeu i diploma, per una fotografia tècnicament impecable. Es diu Salt i cap endavant, de David José García. I ara ja coneixerem el guanyador d'aquesta quarta edició del concurs fotogràfic de Sant Andreu de la Barca. Primer premi valorat en 300 euros concedit per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb trofeu i diploma. És una fotografia que pel jurat reunia totes les característiques d'un primer premi. Una fotografia tècnicament molt bona, a més una fotografia amb una perspectiva molt original i que també parla de l'esport que es fa a Sant Andreu de la Barca. Ens va agradar molt a tots i pràcticament des del principi hem de dir és una fotografia que el jurat va valorar com una de les grans candidates i finalment a les votacions finals va guanyar el premi, 300 euros per Entre dos aigües de Jordi Parra Fernández. El mateix guanyador, Jordi Parra, ens explica com va pensar la fotografia guanyadora. Doncs un dia al matí vam anar a la piscina el dissabte i amb l'ajut d'una carcassa per ficar la càmera dins de l'aigua, doncs vam buscar que es veiés una mica les dues parts de sota l'aigua i a l'exterior. El correfoc, altre plat fort de la jornada, es va iniciar amb dures crítiques a l'Ajuntament per part dels membres de la colla dels Diables de Sant Andreu, com podem sentir. Tants llumets i casastrada a la gent teniu estressada, doncs si volem aparcar, a pallejar, tindreu cap. Ai, Ajuntament, Ajuntament, si us investiguessin com el Fèlix Millet, on va fer que escriureu, però el poble ja sabem què feu. Després, com ja és habitual, la clàssica cercavila per als carrers cèntrics de Sant Andreu de la Barca. L'Hotel Bristol va ser el lloc de reunió per al tradicional sopar de festa. Un sopar per a totes aquelles persones vinculades a les entitats i a la vitalitat cultural del municipi. Un espai de trobada, de tertúlia i d'intercanvi. El dia va finalitzar amb ball de la mà de l'orquestra Jungla al casino de Sant Andreu de la Barca.